El Departament de Salut ha començat una campanya d'atenció perquè s'ha d'intentar reduir aquesta medicació inadequada. Exactament de què parlem quan ens referim a aquesta campanya? Reduir l'ús inadequat i excessiu d'alguns fàrmacs en concret. El lema és pastilles, només les necessàries, i és una campanya que està pensada sobretot per persones que prenen molta medicació i que presenten a més criteris de fragilitat, perquè segons dades de salut, atenció, és que és fora de Catalunya, hi ha 315.000 persones que prenen 10 medicaments o més de forma simultània, 10 pastilles o més medicaments de forma simultània. La campanya es fixa per començar en els fàrmacs antiulcerosos, com el conegut omeprazol, perquè un de cada 6 pacients que el prenen no caldria que ho fessin, el podrien evitar. I segons els experts, el fet que aquests medicaments els coneguem popularment com els protectors d'estómac, això fa que en banalitzem l'ús i minimitzem els riscos que pot suposar prendre'ls. Oh, és que és una xifra, un de cada 6 no caldria que el prenguessin. A veure, podem saludar Jordi Mestres, metge de família i vocal de Can Fic, que ens expliqui exactament. Bon dia i benvingut, un dia més aquí al Tot es mou. Bon dia. Com pot ser que una de cada 6 persones no caldria que prengués el omeprazol i l'està prenent? Per què el pren? Qui li recepta? Sí. Aquí hem de fer una miqueta el mea culpa entre tots. És a dir, la famosa frase de que l'omeprazol és un protector d'estómac és una frase de màrqueting enorme, i de fet qui l'ha acunyat, doncs, li haurien de donar un premi, perquè ha aconseguit segurament que se'ns incrusti a tots en el cervell que cal donar omeprazol en moltes ocasions, i no és així. L'omeprazol és un d'ells, vull dir que dintre del grup aquest dels antiulcerosos n'hi ha més. L'omeprazol és el més conegut, però n'hi ha d'altres. Quins altres, per exemple, famosos així, coneguts per tots? Hi ha l'esomeprazol, el pantoprazol, el rabeprazol, el lansoprazol... Vull dir, tot el que acaba en prazol, tots els prazols, no caldria tant prazol. Sí, que són principis actius. Després hi ha les marques, vull dir que tenen noms diferents. Llavors, és veritat que el problema d'aquest medicament és que no és que faci, jo m'ho prenc, va a l'estómac i fa la seva funció, no. Aquest medicament s'absorbeix, va a la sang, i a partir de la sang fa uns canvis a les cèl·lules que produeixen àcid a l'estómac, i és aquí on fa la seva acció. I aquest és el problema, no? Que a part de fer això fa altres coses, i si ho prenem molt de temps, doncs té efectes secundaris que estan contrastats i comprovadíssims, i alguns que estan en estudi. A mi em sorprèn quan, per exemple, ara la Sara ens explicava que hi ha 315.000 persones que prenen 10 medicaments de forma simultània. A vostè que és metge, com que vostè es recepta... Els malalts crònics, suposo, no? Però Déu-n'hi-do, 10. Sí. Aquí el problema és... hi ha diverses qüestions. Una és el que diem inèrcia terapèutica, és a dir, que moltes vegades, i torno a repetir, en el mea culpa dels professionals que posem fàrmacs, i moltes vegades el que hem de fer és conciliar aquests fàrmacs, que vol dir revisar-los cada X temps, no?, en funció del pacient, i valorar si potser... Potser no els podrem treure, però potser podrem reduir dosis. I després hi ha el tema de quan diversos professionals intervenen en el mateix pacient, no? Hi ha una dita molt famosa, que és aquella que diu un metge cura, dos dubten i tres maten, no? Això no és que sigui així. A veure, la cita... No, torni a repetir, que no ens ha donat temps d'apuntar. A veure, un metge cura... Sí. Dos dubten, no? Dos dubten i tres maten. Això és una dita popular que és de fa molt de temps. Molt bé. Però al final ve a dir això. És a dir, hi ha estudis que diuen que a més professionals intervenen, més problemes es poden derivar de les seves actuacions. És a dir, si jo soc un metge i poso un fàrmac, però no compto els altres fàrmacs que pren, que li ha donat un altre metge, de vegades aquí poden haver-hi interaccions, poden haver-hi, doncs, efectes que es potencien, doncs, per la metabolització d'un fàrmac o de l'altre. I, per tant, hi ha una figura, que sí que és veritat que la medicina de família això ho té, que faci la conciliació. És a dir, que vegi tot el pacient en el seu conjunt i pugui veure, doncs, si alguna cosa no està bé i s'ha de revisar. I sobretot la medicació en pacient crònic, que és el principal problema, s'ha de revisar de tant en tant. És a dir, jo poso una medicació per tota la vida, això ens ho hauríem de treure del cap. Jo no sé si també els pacients, tots plegats com a pacients, som una mica, entre cometes, pillos, i fem una mena de pressing doctor, que si no sortim de la consulta amb alguna recepta sembla que no ens hagin curat, i també fins i tot un pressing al farmacèutic. Vull dir que quan anem a la farmàcia també moltes vegades li expliquem algunes penes, algunes històries, i surts d'allà amb alguna pastilleta, surts d'allà amb algun xaropet per la gola, vull dir, sempre hi ha aquella mena de... no sé si necessitat, de tranquil·litat, de placebo, que si ens doneu un medicament ens sentim millor. Bé, i aquesta sensació que si no prescrivim o no demanem proves o no derivem a altres nivells assistencials, sembla que no estiguem fent res. I moltes vegades això ho hem de parlar molt bé amb els pacients i els hem d'explicar que no sempre serà necessari
a posar tractaments, o que els tractaments que posem de vegades són simptomàtics per millorar el símptoma, la febre, el dolor, el que sigui, que no curarà el que té. No? Això ho diem molt amb la grip, no curem la grip. El que millorem són els símptomes. No? Per tant, aquí és molt important que hi hagi aquesta relació amb el professional i que el pacient vegi que el professional que li diu té algun sentit. Però sí que és veritat. Això passa molt amb els antibiòtics, sobretot a les farmàcies, no? Que també tenim un problema amb l'abús d'antibiòtics, que a la llarga tindrem problemes de resistències. Vull dir que això ja s'està parlant de fa molt de temps. Quantes pastilles preneu, si us ho puc preguntar? Algú? Una. Núria, una. Una. Ernest? Jo en prenc 5, però clar, jo tinc una patologia al cor. Tu en prens 5 necessàries. Està justificat. I en la línia del que dèiem ara, 3 pastilles que han vingut per quedar-se tota la vida. Tota la vida. Tu també deus prendre... 7. Cada dia. 7 cada dia. I agraeixo molt als metges del clínic que van tenir el primer impuls de donar-me omeprazol com a protector digestiu i de seguida el van retirar perquè abans que sortís aquest estudi ja van veure, ja preveien que podien haver efectes secundaris. És que tenim uns metges. Tenim molts bons metges, sí, i me'l van retirar de seguida. Sí. Doncs aquest és el missatge que avui estem traslladant i també us estàvem preguntant, Sara, els estàvem preguntant a l'audiència, bueno, que ens féssiu les fotografies dels vostres pastilleros, com els teniu i com són, i no sé quina resposta hem rebut. Doncs déu-n'hi-do, són xules les fotos que ens envia. Mira, la Roser, per exemple, aquí a la tauleta ens envia aquest bodegó de com ens està. Mira, aquí a l'Helena de fons, no sé si la veieu aquí. Sí, sí. Diu, ara per esmorzar, una pastilla i una dosi. Aquesta és la foto que ens envia el Carles, diu, paciència, aquest és el seu pastiller, que entenc que això és com un tàper, un recipient de plàstic, ha fet com unes separacions i té totes les pastilles. I després, atenció, que això que esteu veient, que és un pastiller que està fet amb cartró dur i els tibadors són escuradents. Aquest és un missatge molt bonic que ens ha enviat... És meravellós! Això ens l'ha enviat l'Enric Aranós. Aquest és el missatge de Santpedor que diu és el meu pastiller fet per mi amb cartró dur i tibador, un escuradent tallat. Diu que va tenir càncer de colon i va haver un moment a la vida que prenia 63 pastilles setmanals. Diu, entre sucre, colesterol, opiacis, i en els pastillers normals no li cabien i va optar, perquè deu ser molt manetes, doncs per fer-se aquest pastiller amb cartró i els tibadors dels calaixets, ho veieu? Són escuradents, és increïble. És meravellós. Dimarts matí, dimecres vespre. I a baix en té unes, que no t'ho perdis, que posa sobrants. Per tant, des d'aquí, agrair-li a Enric que ens hagi fet arribar aquesta foto i desitjar-li que es trobi molt millor. M'agradaria connectar amb l'Enric, m'agradaria conèixer l'Enric. L'Enric que ens escriu, que ens mira i que diu que té 69 anys, per cert, i ens enviava molts petons. Per tant, Enric, si ens estàs veient, que ets tan manetes i tan fantàstic, truca'ns. Truca'ns, envia'ns, podem fer una videoconferència amb l'Enric. És que, a veure, no sé com t'has quedat, Jordi, també quan has vist aquest pastiller de l'Enric, però és que és meravellós. Envia'ns un missatge aquí, en aquest telèfon. Enric, 673-370-122. Ens envies un missatge, producció es posa en contacte amb tu i et saludem personalment abans que acabi el programa per felicitar-te per aquest pastiller que tens, que és realment una autèntica joia. Semblava ben bé com una biblioteca on es guarden tots els fitxers de tots els llibres. Però un manetes, eh? Que això li ha portat estona, eh? Un manetes. A les cases de pacients veiem coses semblants, vull dir que la gent s'entreté. La gent s'entreté. Què veieu, per exemple? Què veieu, Jordi? Què veieu? Bueno, veiem des de quadres, estanteries, que ho tenen col·locat, tàpers que se'ls maquegen, se'ls dibuixen. El tàper del Carles. Gent que fa amb manualitats, vull dir que s'ho fan amb la palla seca o amb ganxet, per exemple. O amb bosses de plàstic. Tenia una pacient que es feia ganxet amb bosses de plàstic. És que el terror dels qui prenem medicaments són vitals, és oblidar-ho. Sí. I per tant, aquesta organització és molt important que un dia a la setmana... I a més ho tenim molt, quan es trenca la rutina diària. Digues, Jordi. Hi ha una cosa molt important, és que ningú tingui la temptació, si pren l'omeprazol o els altres de forma durant molt de temps, és treure'l de cop, perquè té un efecte rebot en el que les molèsties derivades de deixar-lo són més grans. I no és perquè el necessiti, sinó perquè justament quan deixes l'omeprazol, les cèl·lules de l'estómac comencen a produir àcid clorhídric d'una forma molt més exagerada que abans. Per tant, s'ha de treure a poc a poc. Sí, s'ha de treure. Jordi, algun consell també ara que la gent pot marxar de vacances, de dir, doncs, a nivell d'això, de no oblidar-nos les pastilles, que és aquell neguit que tens... Sí, perquè quan es trenca la rutina es nota molt. Que dius, quan es trenca la rutina, quan arribes i potser arribes al lloc de vacances i està tancat perquè era de nit i no està la farmàcia oberta, o no tenen el medicament a la farmàcia, que ara també ens estem trobant que falten alguns medicaments. A veure...
Bé, l'avantatge és, dintre del territori espanyol, si anem amb recepta electrònica, és que qualsevol farmàcia ens ho haurien de donar, que això relativament fa poc, i alguns països europeus també, que es van introduint, no estan tots. Per tant, si ens deixem medicacions, ho poden adelantar. La qüestió aquí és, el principal risc és quan fem canvi horari, i aquest és el principal problema, perquè llavors les hores canvien, okay. I aquí clar. Han d'anar amb alarmes al mòbil i han d'anar amb molta cura. Ostres, és el clar, no havia pensat problema. En això, clar, els canvis d'horari de països... Sí, però hi ha unes apps ara al mòbil que ajuden molt. I com ho feu? O sigui, bueno, poses una alarma i el mòbil... Però llavors a les 4 de la matinada t'has de llevar doncs i sí. Prendre la medicació. Doncs sí. O vas adaptant una mica, vas ajustant. Vas canviant l'horari per... Adaptar, es pot adaptar, no, sí. Jordi? Es pot sí. Adaptar. Sí, sí. Sí. També aquest és un missatge important per traslladar a la nostra audiència, que si algun dia potser s'ho deixen aquella matinada no sona l'alarma o que s'ho han oblidat, doncs l'endemà poden compensar-ho, no? Efectivament, sí. També és veritat que és important, i ho diuen molt els pacients, sobretot els crònics, que han de saber, han de fer una miqueta l'esforç de saber què prenen i per què ho prenen. No? I això a vegades és preguntant als professionals. És a dir, ells han de saber què estan prenent i per què ho prenen i què passa si em deixo una medicació i saber què han de fer. Hi ha medicacions que, bueno, si te la deixes, a la millor aleshores no passa res o pots estar un dia sense, hi ha medicacions que has de regular. I és important que, encara que sigui de forma casual a la recepta o un paper, sàpiguen què estan prenent i per què ho prenen. Això és molt important. Doncs Jordi Mestre, metge de família, ja s'ha convertit el Jordi Mestre en el nostre metge de capçalera. Vull dir que aquí tenim el nostre pilot de capçalera, el nostre economista de capçalera i Jordi Mestre, el nostre metge de capçalera. Com que aquest divendres fem un programa especial, sí. Que pugem al Tibidabo, ens faria molta il·lusió, si és que l'agenda t'ho permet, Jordi, que poguessis estar amb nosaltres, també perquè ens poguessis donar tot un seguit de consells de salut de cara a aquestes vacances. Avui també parlarem després de la importància de badar durant les vacances. No ens omplim l'agenda durant les vacances, no que fem i ens omplim tot el calendari ple de compromisos. I a nivell de salut, què ens pots aconsellar? Ens agradarà molt poder comptar amb tu i que estiguis amb nosaltres. Així que... Encantat. Que bé, fantàstic. Doncs...